tenim un ambientàs. Aquí encara hi ha gent que menja, gent que ja balla. Escolta, que voleu un trosset de coca, valtros? Mira-la ella. Ja estàs molt plena. Ara que toca ballar. No, no ballaran, però espera, que jo sí que ens cercaré de ballador. Que voleu coca per aquí o no? Que voleu coca? Oi, ja. No, sí. Mira, me canta. El que van, quina grequita, el passat el va acostar. No, si se la saben a la cançó. Espera, deixarem això aquí un segon, Raül, perquè jo vull entrevistar en aquests joves. Quina xalada, que país, o no? Oh, sí. Que tocarà ballar o no, avui? Mira. Ai. De cada any superen. De cada any se superen. Ja està passat, no fot. Fabulós. I és una xalada, això, mira, s'emociona ell. Diu que de cada any se superen i que són molt més. Ja ho veig, ja. I me canten i tot. Escolta, voleu saber-ho, eh? Que xalau o no, en aquesta bereneta? Una xalada grossa. I vosaltres que sou d'esquí, ballau o no? Me pas que hauran d'arribar a ballar tots. Hauran de... Mira, es balla i tot que ha vingut. Els agrada molt més cantar. Els agrada molt més cantar. Cantar i sonar. Escolta, jo crec que m'heu de cantar aquí la cançó Costa, que la sabem o no? Bona hora fas dinar. No sé lo que luego le puede pasar. Es balla i toca, m'ho canta, que ara està la mar de bé. I això no, està molt bé. I de cada any sou metge, dona. Sí, un guai que ha fet tot just, tant des de geriàtric com des de centre de dia, han vingut tots una vegada. I una gelada. I acompanyants, i sempre va la mar de bé. S'espai és immillorable. I és fantàstic, això. Me'n vaig cap allà, moltes gràcies. Vinga. Vine cap aquí, Raül, que te vull mostrar. Jo vull ballar. Aquest grup de forners que ha vingut a posta, que es diuen no hi són tots, jo no sé qui falta. Però abans, mira aquí com balla la mar de bé. Abans, jove, que ja ha menjat prou o no? Vengui ballant, jo. Vengui ballar o no? Ara no me vol ballar. Saps que, en sèrio? Idò, mira, per aquí aquesta joveneta que vol ballar amb jo, que vols ballar amb jo, un pogot no trob ballador. Escolta, Cati, la directora d'aquest geriàtric, una xalada o no? Sí, és un dia molt especial. Tornat és que du molta feina, però val la pena. Que bo, i que per molt d'any... Ja que tinc el micro, aprofitaré, perquè hi ha molta gent, però n'hi ha uns quants que no han pogut venir per temes de salut. No me voldria deixar ningú, però bueno, na Guideta, en Joan, na Martina, na Leonor, na Juanita... Que tothom... I que més... Bueno, no m'ho vull deixar aquí, anar més i a Lea, també, que fan sabrenat tallar, no sé... Molt bé, clar que sí. Idò, moltes gràcies, Cati. I veniu un moment, ara que han aturat... Espera, ara que han aturat, Febre, jo venc aquí. Jo és que faig embuts i som molt empagaïdor. Ell empagaïdor, aquí és cantant. No ho crec, no ho crec. És cantant oficial, és en Tolo. Ai, ara us enganxaré tots. Jo la meva pregunta és, no hi són tots, aquest nom del grup. Quant hi sou tots, valtros? Mai. Mai. No hi ha manera de reunir-vos. No, de fet, bueno, pot ser historieta del nom del grup, és perquè a vegades de mossos escenari vam a ser 14. Quasi, no. Que sol ser a vegades en l'estiu, quan venen tots els amics i amigues. Clar, ja són tots. Per Catalunya i de per altres bandes, mos trobant tots a Fornells, i allà és quan això loca en Canal. Com ets segat? I per això no hi són tots mai. Potser sembla bé que fem una altra cançó. Compte. Idò, vinga, jo m'assumo aquí amb altres a cantar Raül amb aquesta cançó. Vinga, queda. Us deim. Fins la pròxima. Nosaltres quedem aquí a veure si trob ballador i a cantar un poquet. Vinga, que...